carrer de Bailén va veure néixer una escriptora que va convertir Barcelona en l'escenari de la majoria de les seves obres. Aquesta història va passar aquí. Aquí, al número 37 del carrer Bailén, va néixer el 1946 una de les principals escriptores de la literatura catalana contemporània. Montserrat Roig Franz i Torra era la filla de Tomàs Roig i d'Albina Franz i Torra, que van ser dues persones compromeses amb el catalanisme dels anys 30 durant el període de la República. Tomàs Roig era escriptor i també advocat, i Albina Franz i Torra també era escriptora, escrivia articles en diversos diaris, compromesos amb l'ideari d'esquerra i amb el feminisme. Aquí a la Divina Pastora, a l'altra banda del carrer, just al davant on ella vivia, Montserrat Roig va poder tenir contacte amb les monges per primer cop. La seva educació es va veure molt contrastada per dos mons molt oposats que estaven a una banda i l'altra del carrer, que era el món de les monges, aquesta educació constrictiva, aquesta educació repressora i aquella lluita per la supervivència de la literatura catalana, no? Aquest contrast entre aquests dos mons és el que faria sorgir aquesta Montserrat Roig crítica amb el seu entorn, en la societat en la qual li havia tocat de créixer i de viure. Ella volia ser actriu. Era una nena, ja des de ben petita, que li agradava molt ser al centre d'atenció i, per tant, estar al damunt d'un escenari era el que més li cridava l'atenció. No veu una manera de guanyar-se la vida, de professionalitzar-se en aquells instants. És aquí quan es comença a decantar cap a la professionalització de l'escriptura i guanyar-se la vida amb l'escriptura. Montserrat Roig comença així la recerca d'un estil, d'una temàtica que la portarà a centrar les seves històries a la ciutat de Barcelona i sobretot a aquest barri de l'Eixample, on ella va viure la seva infantesa i les seves primeres experiències. Totes les seves obres, com per exemple Ramon Adéu, després El temps de les cireres, després fins i tot l'òpera quotidiana, genera aquesta comèdia humana que expliquen la ciutat de Barcelona vista per les persones que hi viuen. És molt semblant, per exemple, a allò que va fer Galdós en el seu moment, al segle XIX, a Madrid. Montserrat Roig perseguia fer el mateix en Barcelona. Durant els anys 70, Montserrat Roig va desenvolupar un compromís polític molt actiu, sobretot amb el partit de l'antifranquisme, que seria el PSUC. Als anys 80 és la consagració de Montserrat Roig, serà sobretot molt coneguda per les seves col·laboracions amb diaris a nivell estatal o diaris autonòmics arreu d'Espanya. Montserrat Roig arriba a Bailén 41, només a unes passes d'on ella va néixer, a Bailén 37, acompanyada pels seus dos fills, el Roger i el Jordi, i també en un primer moment pel que havia estat la seva parella, que era Quim Sempere, un dels líders del PSUC. Començar els anys 80, Montserrat Roig i Quim acaben la seva relació sentimental i serà aquí, en aquest pis, on Montserrat Roig comença aquesta gran col·laboració amb tots els mitjans. A 1990, a Montserrat Roig se li diagnostica un càncer de mama i serà, diguem, el que la farà que acabi amb els seus viatges i hagi de romandre a Barcelona. Com sabem, el 10 de novembre de 1991, Montserrat Roig va morir víctima d'aquest càncer a la Clínica del Pilar de Barcelona, amb una gran consternació per part de tots els catalans i de tots els barcelonins, però el que queda d'ella és aquesta autora cabdal del realisme de la literatura catalana contemporània i, sobretot, perquè va ser la novel·lista de Barcelona.